ja a Katmandú, després de molts mesos de preparatius. Com veieu, doncs, hi ha mítings i hi ha una mica de disputes polítiques al carrer. Sembla que demà hi haurà vaga general. Avui l'únic que podem fer és desfer tot el material i tornar-lo a ordenar per portar-lo cap a Xina. Estarem 3 dies a Katmandú. Si podem, igual lliurarem un dia per anar a l'excursió i estirar una mica les cames. I com veieu, doncs, Katmandú està, com sempre, en plena ebullició, una ciutat que guarda les velles tradicions amb una barreja estranya amb la modernitat.